Bé, avui parlarem d'una comparació. Dos quadres meus que tenen una diferència de 50 anys. Hi ha un quadre que és un exercici de l'Escola de Belles Arts de l'any 61 i una pintura del 2013 inspirada al Mercat de Santa Caterina. I parlarem només, no del tema, sinó només de la incidència del color i el treball del color. No solament del color, sinó de les equivalències a gamma de grisos del color, de cada color, i de l'evolució de 50 anys. No parlarem de les circumstàncies de l'època que era grisa, no. Parlarem de l'evolució personal meva. El quadre pintat a Belles Arts, naturalment era un context diferent, inclús els colors, el que són els colors, eren de fabricació pròpia. Una barreja d'oli de llinosa, pigments de terra i cera. La manera de posar la pasta també dona tot un sistema de color. Gauguin, diuen que deia Gauguin, jo no sé, no hi era, però jo m'ho crec, que no és el mateix 100 grams de negre que 1 quilo de negre. No és el mateix 100 grams d'ocre que 1 quilo d'ocre. El gruix de la pintura també té influència en el que és el color. La manera de posar-lo, la manera d'aplicar-lo, la manera de pinzellar. Que això és la cal·ligrafia del tacte del pinzell en la tela carregat de color, també és una cal·ligrafia que és personal. Cada un té una cal·ligrafia, seria com la firma, com una firma o com això, una cal·ligrafia. És molt més sobri, és molt més poc complexa el quadre de baix, on també hi ha uns perfilats negres que ajuden a la descripció. En canvi, el color és molt més pla, és molt més limitat. El quadre de dalt, el color és per pesos. Jo suposo, ara no ho recordo exactament, que per mi l'important era el vermell del vestit de futbolista del nen. I la resta és l'abundància de formatges que hi ha amb un aparador, que a mi el que em va suggerir és com una ciutat, com una arquitectura. A partir d'uns apunts del natural es van anar conformant, però després, a part dels perfils, el que era important era el color. Suggerències. Per exemple, la part de dalt, que hi ha una il·luminació LED que dona un color rosat. És això que hi ha a darrere, a la banda de darrere, que és on hi ha la botiga, és un color calent que a mi em suggeria un color taronja. L'important per mi és que la vista vagi donant voltes i vagi topant ara amb un vermell, ara amb un altre vermell, ara un gris blavós per descansar la vista. I sempre l'estructura que aquests colors venen a representar el que seria la gamma tonal. O sigui, cada color té la seva equivalència amb gris. Jo també ara, últimament, una cosa que faig és que agafo una foto del quadre amb color i la passo en blanc i negre, per veure si cada equivalència d'un color té un to de gris diferent, que és el que dona la llum. Perquè per mi, a part del color, treballo el color, però per buscar la llum.